Islan, recordem que la setmana passada vam estar experimentant amb fruita. I què vam fer? Ens recordem? Una sopa, oi? Amb la fruita. I no ho podia tallar. Sí, tu no podies tallar. Doncs avui experimentarem... No, tu tampoc. Experimentarem amb fruita, però no farem una sopa. Farem una broqueta. Sabeu què és una broqueta? Sí. Sabeu? Mira. Utilitzarem això, aquest pal. I posarem els trossos de la fruita, trossets petitons aquí. I després la ficarem damunt d'un tàper i li posarem xocolata. Xocolata per sobre. Ho taparem i li portarem a la Juani i ho granarem després, a la cava. I mira quines fruites tenim. Tenim aquesta. Plàtan. Un plàtan que és de color groc. Després tenim aquesta. Una maduixa. Una maduixa. Vermella. I aquesta, quina és? Kiwi. Molt bé, Aina. Kiwi. A veure, la maduixa es pot dir maduixa i maduixa. També, sí. I el kiwi és bé. Doncs el primer que haurem de fer és, amb això, com es deia això? Que aquest és el vostre, el dels nens, perquè aquest no fa mal, veieu? Aquest no talla. Aquest és el vostre. En canvi, aquest és de les mestres, perquè aquest fa una mica de pupa. Veus? Això fa pupa. És per les mestres. I us ajudarem a tallar el kiwi, perquè és molt dura la pell i costa molt. Mira, ens ajudes a la pell. Sí, totes. I el plàtan el podeu tallar vosaltres. Primer mirarem, ens en recordem com es deia això? Com? Com es deia? Lupa, fantàstic. Mirarem amb la lupa el plàtan, la maduixa i el kiwi i quan haguem acabat de mirar tallarem les fruites. Primer el plàtan i la maduixa. Això es menjava? La part verda es menja? No. La part verda no. La tallarem i les pells les posarem aquí, a les safates buides. Sí? I les pells, les fruites les tallarem aquí i les guardarem. Després les ficarem aquí, en el pal. Sí, esteu preparats? El primer repartim. Aquest per la mica. Aquest per l'altre. Amb la clau. A la Valentina. A la Carla. A la Marta. A la Paula Lozano. Us dic una cosa. Per Guillem. Per la Paula a mi. Per la Judit. Per la Marina. Pel Pol. I ara és complicat, això. Aquest és per l'Aina i aquest és per l'Ona Jiménez. Té. Molt bé. Ara quan digui 3, vindrem a buscar un lloc. Una... Ai, com costa, eh? Dos... Alto, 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 si que he dit tres! Alto, ala, a la cara a tothom! Que estem nerviosos! Que costa molt esperar, eh? I tres, fins, ja! Aquest no té, jo també en una. Mira, Marina, mirar, please. Valentina, in the other side. Xucu-xucolata bona, xucu-xucolata en pols. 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 Hi ha qui
qui em pren per obrir la gana, hi ha qui s'hi penja per prendre massa, ja qui es menja un bou quan la tasta, ja qui de tot en fa un gra massa. Xuco xocolata bona, xuco xocolata en pols, xuco xocolata bona, xuco xocolata en pols. Banana and put here. No, take the banana and put here. Please look at. Okay, very well. Now, take the knife, turn, and now for here, you cut. Okay? Yes, yes, yes. You can. No, you can. One, two, three, you can. More. No? Okay, it's easy. It's not difficult. Okay, Marina. Okay, now you can, okay, you can do this, okay, very well, Paul, you can take the leaves, okay, cut, put here too, this, you can put here, Paul, okay, I help you, now put the strawberry here, and cut from here, Paul. Here. Okay, now it's okay. More. Very good. Hi ha qui la pren des de dins del llit, i també qui s'hi embruta el dit, i qui l'olora des de molt lluny, i qui l'amaga dins del seu... Mira, donem un trosset de plàtan a la Marta. Papa. Que té molt poc plàtan a la seva boqueta. I també una maduixa. Marta, això t'ho deixo aquí. Vale? I això t'ho pots menjar. Si vols agafar d'aquí també pots agafar per menjar. Allà, no, Clàudia, no ho treguis, perquè si ho treus no serà la boqueta. Deixa-ho així. Molt bé. No mira. Vinga, ja està. Ara això la deixes aquí. Menja't aquesta si vols. Vinga, va, molt bé, aquí. Molt bé, això ja està, va. Ui, madre. Ja tot va. Ai, que la Marta ens roba la xocolata. Agafem un pot de xocolata i l'hem de tirar per sobre de la broqueta de fruita. I quan acabem podem ficar el dit i ens la podem menjar. Oh, I guess. Dic xuco xocolata bona, xuco xocolata en pols, xuco xocolata bona, xuco xocolata en pols. Traurem aquest paper blanc i on hi ha aquestes lletres l'enganxarem, així. Així, vale? Marina, adéu. Qui se l'empassa i qui s'hi crema, a mi m'agrada quan no tinc pressa. I sempre em donen moments bonics, a mi m'agrada amb els meus. Vinga, piquem-me la Juan. Ja ho tindrem per berenar. Ah, que bé. Moltes gràcies, Fanny. Guapo, sí, jo han trabajado mucho, no? Ens ha quedat molt bé el berenar. He treballat. Pues guapo, eh? Oh! Falta Laura Jiménez, toma. Un moment. A ver, Laura Jiménez. Un petó a Laura Jiménez. I a mi. També, vinga, la Marta. I a mi. I a l'altre, també un pato a tots. Sí. Ai, ai, ai. Unos guapos, eh? A ver, a Fadel i Fadel. Unos guapos ja, eh? Elena. Moltes gràcies.